Hola, bona tarda. Benvinguts al 12è programa del Sabadell a la pell. Avui parlarem de l'anterior partit del Sabadell amb el Celta Fortuna, del proper partit que el Sabadell tindrà en 3 dies davant la Real Sociedad B, de tota l'actualitat, femení, juvenil, filial, inclusiu. Endavant, comencem. Què us sembla, què us va semblar el partit de l'altre dia a Vigo? Doncs més o menys del mateix que venim comentant podcast rere podcast. No respira millora, allò que vam respirar davant el Depor de dir, ostres, sembla que el joc sembla que va millor. Va ser, sembla, un altre cop flor d'un dia com el dia del Sestao. I torna a posar de manifest que calen accions valentes per part dels que són a la zona noble de la tribuna, no? I com ja vam comentar, ja era de preveure que el partit no fos fàcil, ja que es troba el Celta Fortuna el més alt de la classificació, on aquesta jornada li ha pres el liderat als tarragonins. I trobo, tot i que hi ha accions polèmiques, trobo poc adequat focalitzar l'incendi cap als àrbitres, cosa que ens pot anar en contra, com va ser el cas del Fineburg, Sí. amb Miqui Lladó, que li va costar una sanció àmplia de partits. I com després comentaré, el que ens ve per sobre tampoc crida molt l'optimisme, ja que el rival és més o menys del mateix del que era el Certa Fortuna. Sí, Pol, sí, si vols afegir... totalment és això. Ara escoltarem Sí. les declaracions de Gerard Bofill dissabte passat, després del partit. Endavant, Pol. Vale. Bueno, tal com diu l'Andreu, és un partit que per mi reflecteix com està tant l'equip com l'entorn. Un dia gris, tempestiu, amb pluja d'aquestes de primavera, però sembla ser que no acaba de sortir el sol, l'equip no acaba d'arrencar. Com ha dit l'Andreu, va ser una flor d'un dia el partit del Sestao, en aquest cas amb el 3-0, però ficats a analitzar fredament els resultats, tens 7 punts, tens 3 punts del Osasuna B, gràcies al seu central, al minut 95, amb un joc que feia pena, tens els 3 punts del Sestao, que aquests els havies de guanyar sí o sí, perquè anaven últims amb 0 gols a favor, un equip que està a l'última posició, tu estàs penúltim però ja estan a l'última, per tant un partit que a priori hauries de guanyar, però si no s'ha dit tampoc se sap, i l'únic punt, l'únic empat, i ara sí, el de més mèrit, és a dir, és el partit de la Ponferradina al Toralín. Per mi és l'únic punt que reflecteix un bon joc i un punt, en aquest cas, merescut amb mèrits propis. Més centrats en el partit del Celta Vigo, del Celta de Vigo, en aquest cas el Celta B, Celta Fortuna. Era un gran equip, això ho sabíem, però jugador per jugador nosaltres tenim millor equip que l'any passat, inclús millor equip que ells. Per tant, a priori hauria de ser un partit una miqueta més apretat. Podies perdre, evidentment que pots perdre contra qualsevol rival i més fora de casa. Però la imatge que es va donar va ser realment lamentable, on per mi un gran Pau Resta, excepte l'últim partit a casa, havia tingut una fantàstica actuació durant la temporada i en aquest cas el treus de la seva posició habitual. És a dir, hauríem de comptar quants jugadors van jugar en el partit del Celta fora de la seva posició habitual. És a dir, laterals en sobren i va acabar jugant Vladis de lateral l'altre dia. Per tant, crec que és un problema endèmic i aprofundint en el que ha dit l'Andreu sobre les declaracions de Bofí, com has dit tu, Miquel, ja em sembla més que res un tema de capficar-se amb l'àrbit sabent que el teu antecessor, que ara mateix està al carrer, va haver de sacrificar-se X partits per fer unes declaracions absurdes en un moment absurd i tu ara te l'estàs jugant en un moment no tan absurd sinó molt més complicat, on el teu segon entrenador també està expulsat per unes declaracions que jo trobo inútils
que no justifiquen Em serveixo. tots els resultats que venen. És a dir, et pot perjudicar un partit un àrbit, però recordem que l'any passat, en un dels últims partits, no sabria dir-te exactament, a la porteria del gol sud, una volea des de fora de l'àrea, no sabria dir-vos ara el partit, es va veure inclús des del gol nord que una pilota rebotava a dintre. Llavors, d'aquestes accions no se'n recorda ningú. La vermella en el partit de l'Osasuna B, justificada? Bueno, possiblement, però si no te la treuen, no et queixes. Per tant, és a dir, s'hauria de mirar una mica als dos costats de la història i intentar no fer aquestes declaracions absurdes en un moment tan Que em complicat serveixen. i sabent tots els antecedents. Que escoltem ara les declaracions de Gerard Bofill. Queden 8 jornades i al final sabem això, que a la que sumes de 3 en 3 escales molt ràpid. La situació és molt complexa, però és que al final qualsevol partit està demostrat que el pots guanyar. I és això, igual que ara portem una dinàmica molt negativa i tot et surt malament i tot es complica, saps que la que això que aquí és fàcil que tot comenci a anar bé. Aleshores, sí, són finals n'hi ha 28, i evidentment hem d'afrontar-la com la final que és, però com els 28 partits que queden, al final doncs, a la que comences a guanyar tot canvia molt. És un lloc on el tema anímic i la confiança és molt important i al final també no entens com, però aquestes dinàmiques són molt difícils de canviar i realment avui tots els factors que podien anar en contra han anat en contra, no? Realment és difícil buscar una explicació amb el que ha passat avui. Ja dic, jo em quedo molt amb l'entrega que he vist dels jugadors, amb el compromís que hi ha, amb la voluntat que hi ha, i al final també ho hem parlat a aquesta part. Havíem de tenir sang freda, havíem d'aguantar la situació, sabíem que al final no ens beneficiava el fet de buscar les injustícies, sinó comprometre'ns amb el que estava passant i continuar, i tot i així és que la segona part ha tornat a ser un continu de decisions que no ens beneficiaven, d'adversitats, i bé, jo entro al vestuari al final del partit i realment el sentiment total és d'impotència, però el sentiment és de ganes de capgirar la situació, de compromís, i això, veig un equip molt unit, veig un equip conscienciat de la situació i estic segur que això canviarà. I sí, és cert, o sigui, penso que les queixes a l'àrbitre no són del tot justificades. Va haver-hi un cúmul de factors que l'altre dia van ser negatius, que van ser, diguem, els dos penals, diguem, les dues expulsions, però també, diguem, la pluja. El rival, que era un rival bastant complicat, la fortalesa del rival, la rapidesa, sobretot d'Alfon González, i tot el que va suposar enfrontar-se contra doncs, un rival que semblava superior, un camp més complicat, fora de casa, per tant, diversos factors que es van ajuntar i al final van complicar aquest partit, que vam tenir empatat durant un minut. Bueno, durant un minut, més durant una estona a la segona part, que no te sabria dir quants minuts, però sí. Voleu comentar alguna cosa del Celta o passem a la Reial Societat? Sí, m'agradaria afegir sobre aquests dos empats que ve en moments que no vam poder aguantar gaire amb aquest resultat, a afegir aquesta semblança que té amb el partit del Rayo Majadahonda, quan es va aconseguir retallar distàncies, no va saber gestionar el joc per saber puntuar i fins i tot emportar-te els 3 punts. Falta aquesta ambició en els moments importants del partit, a part d'altres mancances que hi ha a l'equip. Totalment. I també penso que no, segons com s'ha dit avui a Ràdio Sabadell i com s'ha dit als grups de tertúlia, no hi ha ara mateix opcions de tirar, d'anar més i d'anar millor. D'anar més, sí, però d'anar més i pitjor, possiblement. Pol?
Sí, per la mateixa línia en la que aneu, companys. Trobo que el ZB era un gran equip, amb una gran potencial ofensiu, sobretot, i això, juntament amb que tu tens un forat al mig del camp o a la part baixa de l'alineació de l'estructura, és un còctel que només pot acabar d'una manera. I com bé dius, Miquel, només pot acabar d'una manera i encara pot anar a més. Sí, Pot anar a més i sobretot a pitjor, perquè et ve una Real B més potent a davant, amb una dinàmica, diria, que excel·lent, 0 partits perduts, està a la part altíssima de la classificació, favorita a playoff ara mateix. Recordem que fa poc més de 3 mesos ens donaven com a favorits per playoff. sí. Ara mateix estem en descens a 2 partits de la salvació. Per tant, les coses poden canviar molt. Seguint la dinàmica, doncs, veurem com reacciona l'equip aquest diumenge i sobretot com reacciona l'afició depenent del resultat i sobretot del joc. Ja crec que des del principi l'afició ja estarà d'ungles, ja estarà ahí, que qualsevol cosa que pugui passar no serà favorable. Ara parlarem d'una estadística que va amb mi i va amb l'equip, que no ajuda a l'optimisme, però bueno, veurem, ara ho explicarem. Comenteu alguna cosa del partit i ara aniré jo amb l'estadística del partit de la Real Societat. Com ho veieu? Vale, Miquel, no sé si volies ficar els àudios abans. Sí, o sigui, els àudios van abans. Sí. És un tall. O sigui, és una cosa que passa a la tele. Que diem, anem a veure aquest vídeo, però això no es veu fins que el vídeo no s'ha editat. Està gravat. Ens esperarem, La doncs. màgia dels podcasts i les tecnologies. Exacte. Jo sí que vull afegir ja sobre el Sabadell Real Societat, bé, en aquest cas, doncs, com he dit abans, ens tornem a trobar en un terreny molt semblant al que ens trobàvem fa una setmana, que ens enfrontem a un equip que es troba a lo més alt de la classificació i de nou que pot disputar-li la primera plaça al Certa Fortuna. Una de les coincidències que porta aquest partit, ara que estàvem comentant estadístiques, tampoc porta gaires bons records, ja que aquest diumenge també se celebrarà la presentació del futbol base arlequinat unes hores, uns instants abans d'aquest duel. I les estadístiques parlen per si soles. L'any passat l'equip va perdre de nou contra el Real Societat B, 5 de novembre per del 1-2. 2022, el mateix dia de la presentació. Exacte. I fa 2 anys va passar més o menys el mateix, però encara un cas més gros contra el San Fernando, amb una derrota per 2-3. Però el més greu va ser que els arlequinats dominàvem 2-0 el partit i el partit es va girar com una truita, bàsicament. I aquests fets no ajuden a captar nous aficionats en dies com aquests, que el camp és més ple de l'habitual i que pots captar algun aficionat que, mira, que potser no havia vist mai el Sabadell i el camp i tot això, igual s'hi anima. Però veient aquest joc i la falta d'energia, jo crec que no ajuda gaire. Com dèieu abans, de que el temple ja començarà ja caldejat, el que potser en un principi pot salvar l'equip d'un batibull, allò pot ser la gent que sigui de la presentació que no segueix gaire l'actualitat, però vaja, tal com vagi avançant el partit, crec que sí que hi haurà algun tipus de manifestació en les grades del temple. Això segur. I també destacar el bon moment, com ja he comentat abans, del conjunt basc, i de partit jo crec que ens trobarem molt semblant al del dia del Celta i el Depor per la força de l'equip, tot i que el Depor torno a dir que no és d'equip de puesto baix, sinó que aspirarà al alt. De zona alta. I s'ha d'intentar tapar defensa, tapar forats
i no cometre l'error que va cometre Pau Resta, però ho generalitzo a la defensa i altres jugadors, a jugar amb organització i amb més energia i determinació per trobar allò que en falta per puntuar. Sí. Pol? Totalment. Començant amb el que ha dit l'Andreu, l'únic que salvarà aquest batibull inicial, per començar, i a la meva opinió, crec que seran uns canvis radicals a l'11. Comencem per aquí. Això espero. I si no és en l'11, és en el joc. Real Societat B és un filial, per tant, és un equip que juga, que toca, que t'apretarà dalt, per tant, s'ha de fer una bona sortida de pilota i Defensa. intentar obviar aquests desplaçaments en llarg que, pobre Manel, s'hagi de barallar amb nanos, perquè són nanos que són potents, són Sí. forts, són joves, i a priori és Manel contra el Mundo com les altres jornades. Per tant, més endavant, si voleu, podem fer un 11, no? L'11 Vale. que faríem nosaltres. Podem fer un 11 conjunt, però en la meva opinió crec que trobaràs un equip que t'obligarà a sortir i sortir ràpid. Veurem de quina manera i com surt el Sabadell. Si repeteix els passaments en llarg que han estat poc efectius a les últimes jornades o opta per un joc una mica més col·lectiu i d'associació, tot depenent dels jugadors amb els que surti l'11. Ja sabem que hi ha jugadors de característiques molt diferents i que es poden adaptar a qualsevol situació. Sí. Sí, l'estadística que anava a dir és que aquesta temporada he estat en cabina de premsa 2 partits, el dia del Logroñés i el dia del Depor. Van ser dies que van perdre. Diumenge em toca estar demanat per tornar a estar a cabina. No sé, tentando la suerte. La temporada passada vaig estar a cabina i van perdre amb el Barça B. Per tant, bueno, els partits que hem estat fora de casa, que he estat acreditat, van perdre amb el Rayo Majadahonda i van perdre amb el Celta i van perdre amb el Real Unión. O sigui que... ¡Tengo miedo! Quien tenga miedo a la muerte, que no nazca. O quien Aquest tenga... any, Sí, aquest any, Miquel, crec que hem d'obviar aquestes casualitats. El Sabadell ha perdut la gran majoria dels partits. Per tant, que vagis acreditat o no, crec que no hi influeix. O pot ser un factor molt, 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 molt petit en relació a la sort del Sabadell, que aquest any ni l'ha trobat. queda. Sí, és el que anava a dir. És una temporada que no és cosa de ningú d'on sigui i quines coses faci, perquè és realment l'equip, com ja es pot veure, que no rubilla. Sí, Ojalà fossin fets extraordinaris, que fes una cosa i dius, bueno, mira, per un dia, mira, perdem, però no, és cada jornada. sí. Doncs us llanço la proposta de fer l'11 d'aquesta propera setmana. A veure, quin 11 estrenem secció al podcast? L'11. Sí, Vale, quin 11 voldríeu o veuríeu bé per fer diumenge? Jo ho tinc bastant clar. A la porteria Ortolà, veient que no s'ha fet cap canvi, no va fer un mal partit l'altre dia, va tenir accions bastant positives. Per mi recuperem a Monroy, com a centrals Pau Resta, no sé què us sembla. Sí, per donar-li I, oportunitat i perquè no baixi, sí. exacte, jo no l'adelantaria a mig centre defensiu un altre cop, ni de broma. A l'altre central, no sé a qui ficaríeu, suposo que estem tots d'acord. Amb Amelívia. Sí, ja s'ha recuperat, no? Sí, jo crec que sí. Mm. A l'altre extrem, a qui ficaríeu? Ricard, potser? Sí, Ricard. A mi em sembla una bona opció, crec que va fer un partit l'altre dia. El que sí que tinc clar és al mig del camp, a veure què us sembla. Mig centre defensiu, Sander, i els dos mitcentres, Moyano i Domènech, grans jugadors per mi, estan marcant la diferència aquest any, dintre de salvar les distàncies. I a davant tornaria a jugar
amb 3, Vladis, Cristian i Manel. No sé què us sembla, jo decideixo prescindir d'ella aquesta jornada. Bueno. Andreu, el teu 11? Ho veig bé. Sí, sí. Que a mi sempre em costa fer 11, però... A veure. Jo tiraré per trets generals. No, per... Jo seguiré molt la línia com vaig parlar l'altre dia, aquelles peces que no funcionen fora i atrevir-se amb jugadors que t'han ajudat com Vladis, Stals, gent de la casa, que t'ha demostrat que sap ser-hi. També sorpresa, donaria la sorpresa a porteria i donaria confiança a Freud Leal. Veuria, com ja vaig dir l'altre dia, va jugar a la Copa Federació davant del Lleida i no va fer mal paper. I serien aquests els meus canvis. Ara, depèn de com evolucionés, n'afegiria més, perquè és evident que amb 3 canvis no mous massa, però principalment mouria a Stals, a Vladis i com a sorpresa a Freud Leal. A on ficaríeu a Stals, per curiositat, ja que és un jugador que la seva major virtut és el seu pitjor defecte, és a dir, aquesta versatilitat que té, no? I el multiusos jo crec que és alhora el seu defecte. On el ficaríeu en un 11 ideal? Miquel, Sí. tu abans que abans has mencionat Stals, Stals, no t'ho sabria dir. Jo crec que en l'extrem dret. Jo crec que també. Així. Més o menys. Sí, exacte. D'allà on és natural. No moure, no fer tants invents, no crear ara, per les èpoques que estem, fer una mena de Frankenstein, no ens toca. Per tant, no pertoca. Cristian Herrera per l'esquerra i Stals per la dreta, amb un possible Vladis de revulsiu. Us sembla una proposta acertada? Ho veig bé. Jo Sí, faré jo proposar una comparteixo. alternativa, però... Afegeixo el gran paper de Guillem Naranjo contra el Depor. Em va agradar substancialment. Crec que va ser una aparició molt positiva després de tot el calvari, entre cometes, que ha passat amb la lesió de l'espatlla. Crec que va fer una bona actuació. Jo la seguiria donant oportunitats. Sí que és veritat que Manel està en una forma excel·lent, però com a possible revulsiu o canvi d'home per home em sembla una molt bona opció. Endavant. Vale. Ho veig, de moment es pot plantejar. Crec que el meu 11 seria Hortolà, Juanmi, Resta, Monroy i possiblement Amelivia en defensa. En centre del camp, Marc Domènech i Moyano, i Baselga i Stals per darrere, i Manel i Cristian Herrera, en aquest cas, agafant un rol més principal. Sí, una bona opció. Està bé. Sí, has enviat un arxiu. Ah, sí, Sí. del que parlem ara. Si hi ha alguna cosa més que vulgueu comentar del partit, endavant. Si no, parlem de les declaracions d'Àxel Torres. Vale, per Doncs mi passem podem passar. Sí, jo igual. Vale. Doncs en aquest cas tenim... avui Àxel Torres ha parlat per Ràdio Sabadell, pel programa Hotel Suís, i ha fet unes declaracions, en aquest cas, que ara les veurem, les quals... Sí, ara... No estic buscant perquè... Ràdio... Sí, perquè no se'm moure allò de la carpeta. Ah, sí, ja està. Vale. Entrevista a Axel Torres. No pots donar només 4 partits a una aposta com Bufill. Vale.
Què vol dir? Doncs que crec que el problema no és exactament l'entrenador, sinó que és en aquest cas va més a dalt la cosa. L'entrenador, parlant malament, és un pobre pringau que ha venit aquí bueno, ha vingut com a substitut d'amic i possiblement perquè ja es va a l'agost ja es va parlar la persona que tindria més responsabilitat, i no diré nom, i no és el president, ni tampoc és el director general, ja s'entén. Va parlar amb Gerard possiblement per establir un acord que si es feia fora Miki, ell seria l'entrenador i bueno, doncs no podia haver-hi traïció, per tant s'havien de fer les coses tal com s'havien dit. Per tant, Gerard pot seguir, però jo crec que el problema està més amunt. Opinions? Sí, com bé dius, el problema pot seguir i el problema, en aquest cas, està més amunt. Desconeixem i desconeixerem els pactes o possibles tractes que hi ha hagut entre particulars, perquè ja són particulars. És un problema que ve damunt? Possiblement. S'ha fitxat bé aquest any? Sí. Sí, Hi ha millor jugador, hi ha millor plantilla jugador per jugador aquest any? Possiblement sí. S'està jugant millor que l'any passat? Amb millors jugadors? No. De fet, s'està jugant pitjor. És a dir, l'any passat, amb un equip amb jugadors de segona ref, vas començar més o menys, vas canviar d'entrenador, vas tenir un rendiment acceptable, però tampoc excel·lent, has començat amb un rendiment molt dolent, has canviat l'entrenador, has ficat el segon entrenador, segueixes amb un rendiment molt dolent. Per tant, que amb 4 partits no es pot donar per mort a ningú entrenador o se li pot perdre la credibilitat. Té raó. Que amb 4 partits segueix sent el mateix plantejament, el mateix 11 i la mateixa dinàmica? També és veritat. Què s'ha de fer en aquesta situació? Sacrificar a un entrenador que de moment no té culpa de res a nivell general per fer un canvi de dinàmica tal com s'està demanant per l'afició amb un entrenador, per dir-ho d'alguna manera, entre cometes, de mà dura, amb una mica més de caràcter, amb una mica més de trajectòria, potser, i ni això. Al final el que es demana és un canvi d'actitud de cara a la banqueta. No podem sortir amb entrenadors que constantment estiguin apel·lant a les decisions de l'àrbitre. És a dir, ja va ser una estupidesa gegant. Lo de Finetwork ha arrossat lo absurd, lo del Celta B. Veurem com reacciona l'equip. Cristian Herrera, les declaracions que dilluns es van asseure, es van dir les coses com calien i es van establir objectius. Veurem veurem el diumenge, i a veure les hores posteriors al partit i depenent del resultat, a veure com evolucionen. Ara, no sé què es va parlar en aquella reunió, dilluns, no sé què és el que va sortir, quines conclusions van extreure, diumenge ho veurem, si ha tingut efecte. Però... Sí, jo Sí, Andreu. afegeixo opinió de les declaracions recents d'Àxel Torres. És evident, també seguint en línia del que ha dit el Pol, que no pots eliminar un entrenador passats 3 partits 4. Però sí que ho fa evident de voler fer un canvi més notable és la continuïtat que dona aquest entrenador a la línia que seguia Bofill, a Lledó, perdó. I per aquest motiu cal aquest canvi, aquest possible ultimàtum que li fiquen a l'equip tècnic davant el Reial Societat B. I també, com a resum, com també he dit abans, trobo de pataleta de nen petit les declaracions fetes acusant de mal arbitratge en terres gallegues. Quan et trobes en aquestes situacions no et pots ficar en aquests terrenys tan pantanosos.
i per aquests canvis, aquestes reunions, aquesta reunió que ha hagut en aquestes hores abans, com també sonava canvis a la directiva, sonaven poder haver que rodi algun cap d'allà dalt, com algú ha pogut deixar anar, és possible. I trobaria bons canvis, ja que cal un canvi més estructural en aquests casos, a part de banqueta, que com he dit molts cops, pots canviar 10 cops Que no hi que et haurà... trobaràs en les mateixes. Sí, és això. Per mi tot dit en el cas de les paraules d'Àxel Torres. Vale. Alguna cosa a comentar, Pol? Sí, parlant de paraules de l'entorn del Sabadell, m'agradaria destacar un famós tuit, no?, d'una persona que és una insígnia a nivell de desplaçaments i comunicació Sí. amb el club. És Javier Máiquez, que com he dit, una insígnia igual que el nostre company aquí, Miquel, en els desplaçaments a domicili del Sabadell. De veritat que ningú dels dos es perd cap. M'agradaria fer una petita reflexió envers el seu tuit que el qualificaria de desistiment ja, de cansanci, no? De que els desplaçats, en aquest cas ja no individualitzant ahir, els desplaçats no puc ni imaginar la sensació de desesperament i sobretot d'angoixa de tot l'esforç que es fa, perquè es fa un esforç econòmic, Sí, es fa un esforç sobretot de temps, perquè juguin, per dir-ho d'alguna manera, amb aquests sentiments dels propis aficionats, que són el motor del Sabadell. És a dir, si el Sabadell entre setmana està viu, per dir-ho d'alguna manera, és gràcies als aficionats que mitjançant grups de tertúlia, mitjançant podcast com el nostre o podcast com el Javier Máiquez, en aquest cas, el Sabadell segueix viu entre setmana. Si no, ningú parlaria del Sabadell. Per tant, és una escenificació de tot el desastre que està ocorrent aquestes setmanes. És a dir, perquè una persona com la que estem parlant, i aquí també incloeixo el Miquel, arribi a un extrem o una situació de publicar un tuit mostrant i dient que no anirà més a cap partit perquè no vol que li prenguin el pèl d'aquesta manera, la situació ha de ser molt greu. O sigui que veurem aquest diumenge com reacciona l'equip, també com reacciona l'afició, i a veure si remuntem aquesta mala dinàmica. Això espero. Sí, s'ajunta molt el fet aquell que comentava a l'inici del podcast de nous aficionats que s'hi sumin a veure'l i a seguir l'equip. Ja t'ontolla si hi ha aficionats tan aferrats a l'equip que hi van i tant, veterans de cada jornada, que viatgen aquí i allà amb l'equip, deixant-se, com has dit, els diners. Ja això va en cada persona, no hi té a veure el club. És evident, veient com evolucionen les jornades i l'equip no et convida a fer aquest esforç a anar tan lluny com en terres gallegues per seguir l'equip i després que t'ho tornin d'aquesta manera. Sí, no convida a l'optimisme i no acaba és que no acaba beneficiant ni omple, no? De què serveix? Doncs en aquest cas de res. Vale, voleu seguir parlant del partit o passem a un altre punt? Doncs afegir una última informació que s'ha conegut durant avui pel partit, que és l'àrbitre Muresan, que ens sonarà de la recent també derrota davant el Nàstic i d'altres partits ja de la temporada anterior, però bé, personatge conegut. Cert. Jo tot afegit ja en la prèvia. Vale. Pol, alguna cosa o seguim? No, la línia Kyle Andreu, una persona coneguda en l'entorn arlequinat. Esperem que tingui una gran actuació.
Ho deixarem aquí. Si no, una part de la grada d'animació, doncs, li podria cridar Muresan, Muresan, els teus pares són germans. Que això també rima. Però bueno, és que té dos cognoms, en fi, no ens fiquem en la seva vida, però em resulta curiós. Hi havia gent que ho deia. Però jo no sé la seva vida. En fi, destaco ràpidament que el juvenil i el filial juguen aquest cap de setmana, els dos juguen a casa, el juvenil rep a l'escola de futbol Gavà el dissabte a les 6:30 i el Sabadell rep a l'Horta el dissabte a les 4. Un Horta que es va equivocar i va posar Centro de Deportes Sabadell. Ara amb el llibre que tinc, que tinc aquí darrere, precisament està bastant viu l'escut antic, però bueno, això va ser un error, ja està. En fi... Sí, vull afegir amb aquest error que has comentat dos casos. Primer, aquest de l'escut, que molts cops passa que equips volen quedar bé ficant l'escut i no encerten. Primer posen un que té el fons blanc que no hi és, que es difumina el color blau amb depèn quin fons posis. L'antic, que és el cas de l'Horta, que no deixa clar els que no coneixen en casos estranys el Sabadell, de dir quin escut realment tenen, de fer aquesta confusió. I també el cas que va succeir, ara torno al partit de davant del Celta Fortuna, amb l'acte del partit que va fer l'àrbitre, va confondre un jugador del primer equip masculí amb un del femení. Ole, tu! Amb una del femení que per sort no va traslladar la sanció en el Sabadell femení, per sort, però són errors bastants impropis per la categoria semiprofessional en què es troba el Sabadell masculí. Sí, sota la meva opinió, tota la línia del partit. Tant el propi partit com el postpartit. Tampoc escenificarem ninguna paraula més enllà de l'error, que és clar i manifest. Tampoc començarem a fer la pataleta en empatit, com ahir l'Andreu. Però bueno, destaquem aquest error bastant clar i propi d'una actuació al nivell de l'error. Sí, la veritat és que sí, va ser una primera vegada per no oblidar, un primer arbitratge per no oblidar. Alguna cosa més a comentar? Parlem del femení, ràpid. Diumenge a les 7, partit al Camp de l'Olot, dissabte a les 5:30, partit davant el Badalona. I serem amb el juvenil, amb el filial i amb el juvenil. Amb el juvenil i el filial, juvenil al quadrado. Andreu, alguna cosa a comentar del femení? Ens queda menys d'un minut. Del femení celebrar el gol que hi ha tant al juvenil com al primer equip. Vale. I de l'inclusiu? De l'inclusiu, aquest cap de setmana l'inclusiu rebrà la Maurina, l'Olímpia, per intentar sumar els primers 3 punts de la temporada. Mentre que el B disposarà d'una jornada de descans per agafar forces per la propera setmana, on s'indica que tindran compromís de Lliga. Molts ànims a tots els equips de la base. Ànims i molta sort. Nosaltres us ho explicarem la propera setmana, el proper podcast i els propers articles. Moltes gràcies, companys. Adeu. Honor.